Col·laboració, treball en xarxa i solucions compartides. Aquest és l'objectiu de la celebració dels Consells d'Alcaldies que organitza el Consell Comarcal del Vallès Oriental. En la d'avui, tres temes sobre la taula: el finançament local, la ciberseguretat i la salut mental. Meritxell Budó, presidenta de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, ha presentat les eines d'acompanyament als municipis que té l'entitat, com la formació d'electes o la central de compres. Budó ha aprofitat per reivindicar de nou una millora del finançament local. Nosaltres cada vegada prestem més serveis a la ciutadania, serveis que potser els hi tocaria a altres institucions de dur a terme i que no fan, i nosaltres, com que som aquella institució més propera a la ciutadania, no podem deixar de prestar aquests serveis, i nosaltres ja diem, nosaltres no defugim responsabilitats, no diem que no vulguem prestar aquests serveis, però ja que ens toca prestar-los a nosaltres perquè ningú més els està prestant, sí que s'acompanyi del finançament correcte per poder-hi fer front. L'abordatge de la detecció i tractament de les malalties mentals de forma conjunta ha estat un altre dels temes que s'ha posat sobre la taula. No podem anar sols, no pot anar al servei de salut tractant temes mentals sense la complicitat d'entitats que treballen amb la salut mental i, com no, amb els ajuntaments o amb el territori. I jo crec que això és important, la xarxa, no? Perquè la persona que té problemes de salut mental potser avui viu en aquest municipi i demà se'n va al municipi del costat. Llavors hem de tenir molta xarxa i hem de tenir molta comunicació. Les taules de salut mental estan formades dins dels seus agents per tota l'administració, local, comarcal i la Diputació. És a dir, que treballem en col·laboració perquè formen part de les taules, igual que formen part els serveis sanitaris, socials, entitats en primera persona. Finalment, el Servei de Ciberseguretat de la Generalitat de Catalunya ha presentat els plans de prevenció i el suport de recuperació de dades en cas de ciberatac que té a disposició dels ajuntaments.